Horaris nocturns, de Joan Margarit. Estic dormint amb tu i sento passar els trens. Em travessen el front els llums de finestrelles, estripant el vellut blau fosc d'aquesta nit. L'estona de silenci em deixa un llum vermell, la nota un pentagrama de cables i de vies, obscures i lluents. Estic dormint amb tu i el sento com s'allunyen amb el soroll més trist. Potser m'he equivocat, no pujant en un d'ells. Potser l'últim encert és, abraçat a tu, deixar que tots els trens se'n vagin en la nit.